Hola, benvinguts a la Meteo de Tossa TV, la televisió local de Tossa de Mar. La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. Bé, doncs aquest diumenge a la tarda arriba l'equinocci de primavera i ja tindrem aquí la nova estació astronòmica, però aquests dies encara estarem sota la influència meteorològica d'un potent temporal que ens ha deixat per fi diversos episodis de precipitació molt ben rebuda, caiguda de forma contínua sense fer mal. En total hem recollit entre uns 80 i 100 litres per metre quadrat que han vingut a alleujar una mica la sequera de gairebé més de 3 mesos. Hem tingut una setmana que no ens ha deixat veure el sol, amb núvols molt densos, que a més han arribat ben carregats, també de pols africana. Les temperatures màximes s'han mogut entre els 12 i els 16 graus i les mínimes entre els 5 i els 12 graus. Ha fet força bonança a primera hora del matí. I aquesta setmana doncs continuarem exactament igual. Tindrem el cel completament cobert, els núvols seran molt densos i amenaçadors, però sí que com a mínim ja s'anirà retirant aquesta pols africana dels nostres cels. Els núvols densos compliran la seva amenaça i continuarem tenint precipitacions generalitzades. No seran tan abundants com dies enrere i seran més irregulars, tot i que pot acabar plovent arreu. Dissabte tindrem el mateix panorama de dies enrere, amb el cel molt i molt tapat i amb precipitacions, sobretot durant el matí. A la tarda ja podem tenir alguna clariana, alguna tímida ullada del sol, ben poca cosa. Les màximes baixaran fins als 12 graus i les mínimes seran més fresques també, baixaran fins als 7 graus. Diumenge tindrem més del mateix. El temporal continuarà actiu sobre nosaltres, es mantindrà la mateixa dinàmica meteorològica amb núvols densos, amb pluja que pot deixar uns 13 litres per metre quadrat. Temperatures que seran també similars al dissabte, però amb un lleuger augment de les màximes. Temporal al mar seguirà molt actiu. Les onades que arribaran a la costa ho faran amb força. Seran d'uns 4 metres d'alçada i potser de fins a 6 metres en alguns moments molt puntuals. La temperatura de l'aigua estarà al voltant dels 12 graus. El vent bufarà de nord i nord-est i marcarà cops màxims d'entre 30 i 40 km per hora. Serà ja un vent de certa entitat que impulsarà aquestes onades que comentava. Durant la setmana vinent continuarem amb aquesta borrasca dominant la meteo, amb molts núvols i precipitacions que poden deixar-nos fins a uns 30 litres per metre quadrat, sobretot fins dimecres. Després la pluja es començarà a retirar. Les màximes estaran entre els 12 i els 13 graus, les mínimes baixaran fins als 5 graus. I avui us deixarem aquesta imatge de la mar menuda de Pilar Gerió. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@tossatv.com i mitjançant també les xarxes socials. Que passeu un gran i fantàstic cap de setmana. Salut! A Fiber Tossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones, residències, per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. Fiber Tossa. La fibra tossenca ja és aquí.